Bon dia a tots, som la classe dels astronautes i els planetes de segon. Venim de l'escola de l'Estel de Sant Andreu a presentar-nos les nostres experiències en relació al tema l'aigua és vida. Hem fet diversos experiments que hem comptat amb l'ajuda de les nostres famílies. Tot seguit, en Martí i la Lucía començaran a exposar les experiències dut a terme. Per poder fer aquesta exposició, hem fet experiments diversos sobre els que hem après diverses qualitats de l'aigua i l'aire. Per fer-vos hem utilitzat diversos materials de tota mena, que més endavant us explicarem aquest experiment són. Per què no es renya un mocador dins l'aigua? L'aigua té goma d'enganxar? Com pot entrar aigua dins d'una botella i no aixina? Com ho puc fer perquè pugui baixar el submarí? Ho heu fet molt bé, companys. Ara el Martín i la Maria us explicaran els objectius de cada experiment. Al primer experiment ens hem adonat que la preciositat de l'aigua augmenta amb la profunditat. Al segon experiment hem de finalitat comprovar la força deguda a la pressió atmosfèrica. L'aire dins l'aigua en un got cap per baix. Al penúltim experiment hem vist la importància de la tensió que exerceix l'aigua en una superfície. En l'últim experiment hem pogut aprendre que hi ha dues forces que actuen en els cossos dins d'un líquid, el pes i l'empenta del líquid. Molt bé, companys. L'Àlex i la Valentina exposaran les reflexions estretes en aquests experiments. La primera és que hem comprovat que a l'hora de submergir-nos a l'aigua no podem respirar de forma normal. Llavors, o agafem aire o fem ús de les pulmones d'oxigen. La segona, vivim en un món en què la pressió atmosfèrica, és a dir, la pressió de l'aire, ens empeny per tot arreu, però poques vegades ens adonem d'això. A la tercera, les gotetes que apareixen a les fulles després de la rosada són rodonetes i tenen aquesta forma deguda a la tensió superficial dels líquids amb l'aire i l'atracció de les seves molècules. I finalment, ja ara sabem que els bussos i els submarins pugen a la mar al fer-se més densos, pesen poc, i que per poder-se submergir s'han de fer més passats. Que bé que ho feu! Finalment us explicarem els materials que hem fet servir. L'Eric i l'Anna ho exposen. Al primer experiment hem utilitzat aigua, cinta adhesiva, mocador de paper, safa i got de plàstic transparent. Al segon experiment hem fet servir aigua, una targeta postal i got de plàstic. Al tercer experiment hem necessitat aigua, goma elàstica, gasa i ampolla de plàstic. A l'últim hem fet servir aigua, botella de plàstic transparent i paper d'alumini. Ben fet, Eric i Anna. Expliquem un dels experiments. Què us sembla? Com ho puc fer perquè pugi i baixi el submarí? Hem agafat un paper d'alumini, hem fet una boleta, hem omplert una botella de plàstic d'aigua i hem ficat la boleta a dins. Després hem posat el tap i quan hem apretat, la boleta de paper d'alumini ha baixat. I quan ja no hem apretat, la boleta de paper d'alumini ha pujat. És per les dues forces, la del pes i l'empenta del líquid. Aquesta ha estat la nostra aportació al 4th Congrés de Ciència i espero que us hagi agradat. Agraïm la vostra atenció, però sense la col·laboració de les nostres famílies tot això no seria possible. Ens han ajudat molt a fer aquests experiments tan divertits. Fins aviat, adeu!